Hola, hola, com esteu? Benvinguts de nou al programa Roda de Contes. Avui us porto un conte molt especial. I aquest conte parla d'una noia que, bueno, repartia llibres de biblioteca a cavall. Orelles a punt? Sí? El conte es titula La senyora dels llibres. La meva família i jo vivim molt, molt amunt, dalt de tot de la muntanya. Casa meva està tan en l'aire que gairebé mai no veiem ningú. Bé, tret dels falcons que volen pel cel i les bestioles que s'amaguen als arbres. Jo em dic Cal, i no sóc el germà gran, però tampoc el petit. Això sí, sóc el noi més gran de la família. Per això, ja ajudo el papa, amb l'arada, i si alguna ovella es perd, la surto a buscar. I també sé portar la vaca a casa al vespre. Això que faig sí que ajuda i no pas el que fa la meva germana, l'Arca. Si la mama li deixés, no faria altra cosa que estar amb el nas ficat en un llibre. Des de que surt el sol fins que es fa fosc. El papa diu que és la nena més llegidora que mai ha vist. Jo no. Jo no he nascut pas per estar-me assegut com un estaquirot mirant quatre gargots. I no em dóna la gana de fer casa a l'Arc quan vol fer de mestre. L'única escola que hi ha està en una carretada de quilòmetres riu avall. L'Arc no podria anar-hi ni que tingués ales i volés. Així que vol fer-nos classe ella mateixa. Va, a mi això de l'escola no m'agrada. Per això sóc el primer que sento el clop, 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 clop dels cascs i veig el pelatge vermellós com l'argila de l'euga a l'asana. Sóc el primer que s'adona que el genet no és un home, sinó una dona que porta pantalons de muntar per fer-se veure. És clar que rebem la forastera tal com cal i ella també és molt amable amb nosaltres i després de xarrupar un bon te, deixa la seva alforja sobre la taula. Qualsevol diria que allò que hi escampa és or, perquè els ulls de l'Arc brillen com monedes de centau noves i les seves mans no s'estan quietes, com si volgués agafar un tresor. Bah! Us asseguro que això que porta aquesta dona no és un tresor. Si més no per mi. No us ho creureu. Són llibres. Aquesta dona ha traginat muntanya amunt una pila de llibres. Ep, ara que ho penso, s'ha passat el dia cavalcant per aquests caminois costeruts i per a res. Perquè si el que vol vendre és aquests trastos com fa el llauner, que va amunt i avall amb bolles i pots i coses així, ja es veu d'un tros juny que a casa no tenim ni un bitllet de dòlar ni un centau per gastar. I encara menys en uns estúpids llibres vells. Però el papa es mira bé a l'Arc i després s'escura la gola. Fem un tracte. Una bossa de gers i navius per un llibre, proposa. Amago les mans a l'esquena amb els punys ben tancats. Friso per dir alguna cosa, però no m'atreveixo. Caram, és que aquesta bossa de gers i navius l'he collit jo per fer-ne un pastís i no per canviar-la per llibres. Però em quedo ben parat quan la senyora fa que no amb el cap. I a més ben convençuda, eh? Diu que no s'endurà ni la bossa de gers ni navius ni un grapat de verdures. Ni res que el papa li diu per canviar. Aquests llibres són de franc, sense pagar, com l'aire. I no us ho creureu. A més, diu que d'aquí dues setmanes tornarà a venir per canviar aquests llibres per uns altres. Ara que a mi m'importa un rab el que porta aquesta senyora dels llibres. I si s'oblida del camí per tornar a casa nostra, doncs tant me fa. Però no us ho creureu. Sempre torna encara que plogui, que faci boira i fred. Ep, ara que ho penso, aquesta euga seva ha de ser molt valenta. Ha arribat l'època en què el món es torna tan blanc com la barba de l'avi. El vent udola fort com un linx endinsat en la foscor de la nit. Així que ens arraulim tots al voltant del foc. No fa dia de sortir a fora.
Amb la nevada que està caient, fins i tot les bestioles del bosc s'amaguen dins del cau. On dia? Però si se sent, si se sent un tac-tac, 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 tac-tac. Oh. Uau, no us ho creureu! És aquella dona brigada de cap a peus! Fa l'intercanvi a través de l'escletxa de la porta perquè no vol que nosaltres, la família, agafem fred. I quan el papa li diu que, sisplau, que es quedi a passar la nit, ella fa que no amb el cap. L'Egua ja m'acompanyarà a casa, diu. Em quedo una bona estona mirant com la senyora dels llibres desapareix camí avall. I un munt d'idees em comencen a fer giravoltes pel cap com els flocs de neu que voleien a fora. Ep, ara que ho penso, l'Egua és valenta, però la senyora déu-n'hi-do, eh? I tot d'una... Friso per saber per què la senyora dels llibres s'arrisca a agafar un bon refredat o alguna cosa pitjor. Agafo un llibre que té paraules i també dibuixos i li pregunto a l'Alarc. Ensenya'm què hi diu, li demano. I la meva germana no es riu ni es burla de mi, sinó que em fa lloc al seu costat i a poc i fluixet comencem a llegir. El papa diu que està escrit en els senyals de la natura si un hivern durarà molt o poc. Aquest any, tots i tots els senyals prediuen que caurà molta i molta neu i que farà un fred que pela fins ni se sap quan. I no us ho creureu. Tot i que ens passem molts dies dins de casa estrets com arengades en una capsa, més ben igual. Oi que és estrany? Doncs és cert. Quan la senyora dels llibres passa a visitar-nos una altra vegada, ja és gairebé primavera. I la mama li fa un regal. Li dona l'única cosa de valor que té. La seva recepta del pastís de nabius i gers. Que és la cosa més bona que hi ha al món, eh? Ja sé que no és gaire, per tot l'esforç que fas venint aquí, diu la mama. I després, en veu baixa plena d'orgull, afegeix. I per aconseguir... Fer dos lectors d'on només n'hi havia una. Abaixo el cap i espero fins gairebé l'últim moment per dir-li el que em volta pel cap. Tant de bo poder regalar-li alguna cosa. La senyora dels llibres es gira i em mira amb els seus ulls grossos i foscos. Vine cap aquí, Cal, em diu amb molta gentilesa. Llegeix-me alguna cosa. Així que obro el llibre que tinc a les mans, un de nou que m'ha portat avui mateix. Abans pensava que només eren quatre gargots, però ara ja sé què hi ha dins de veritat. I llegeixo una mica en veu alta. Això sí que és un bon regal, em diu. I em fa un somriure tan i tan gros que fa que jo també li somrigui d'orella a orella. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i vet aquí un cavall, que aquest conte ha anat amunt i avall. Espero que us hagi agradat. Fins la propera!